m'ha donat eines per, en situacions extremes de nervis meus, de que no sé com gestionar-ho, eines i sobretot paciència per saber afrontar les situacions. Alguns necessitaven com més ajuda de algú que vingui a ajudar-me pel matí i aixecar-lo. Una vegada ja tenen aquesta ajuda, aquests recursos que els poden ajudar, sí que és veritat que ahir ja entra més ja la part emocional. Veus que no estàs sol en aquest sentit, que ja sempre hi ha gent que està pitjor, millor que tu, que hi ha gent que està en el teu mateix situació que tu, això et recolza també, perquè en aquest sentit no et sents sola. A la família tu no li pots comentar realment el rerefons de com estàs, de què te passa, què t'està passant. Llavors tindre un espai setmanal, en aquest cas, on tu saps que ho pots dir, descarrega i és un bon suport. Cada vegada que veus una davallada del teu pare malalt o la teva mare que causi et derrumbes i dius, no serveix de res el que faig el meu dia a dia perquè continua anant malament la cosa, doncs aixecar-te i continuar endavant, això és el que m'ha ajudat aquest grup.